va abans Keita. Bona nit a tothom. Solo yo quiero decir 2 o 3 cosas para saludar a los compañeros, al técnico, a la afición, porque ese club tiene una cosa. Yo no quiero hablar de calidad de los jugadores, pero solo quiero decir las calidades que tienen los jugadores, la humildad, el trabajo. Ese equipo tiene cosas que los otros no tienen, porque la humildad que tiene ese club porque si no tiene los valores no puede ganar como ese club está ganando. Yo no quiero hablar mucho porque inshallah el día 29 estaremos aquí para hacer una fiesta muy grande. Fuerte. Muchas gracias, muchas gracias. Visca Barça y visca Cataluña. En aquest equip hi ha molts cracs. Què dius? 3 millors jugadors del món. El Leo, l'Andrés, el Xavi. Però fora del camp, el puto crac és el Pepe. Pepe Costa. Bàsic en aquest equip. Ja li van fer, no, això? Bueno, un altre any estem aquí i us vull dir una cosa. Tenim un cantant a l'equip que és l'hòstia, que es diu Villa Maravilla. Visca Catalunya i visca Barça. I ara cante Maravilla Villa! Vol que canti, Bona nit a tothom. Estic molt content d'estar en el dia d'avui aquí. No. Muchas gracias por dejarme vivir esto. Para mí es un sueño. Y nada, no voy a cantar por mucho que diga Pepe Costa, cabrón. Que cante, que cante. Todo, que cante, que cante, que cante. Un poquito, eso. Hazme los coros, Pinto. Aplaude. Venga, no, la manera. El fin, muy cerca está, lo afrontaré serenamente. Ya ves, yo sigo así, te lo diré sinceramente. ¡Ya está! ¡Visca el Barça! Doncs canta bé, El karaoke aquest treu punts, Era una versió en castellà del My Way. S'ha posat la gent a la butxaca, tu. Sergio Busquets.
Bona nit. És un plaer estar un any més aquí celebrant un títol. És la meva tercera lliga i la més important. I res, això gràcies a vosaltres per estar aquí amb l'equip cada partit. També espero poder tornar el dia 29. Una mica més, collons, que no el coneixeu mai, hòstia! És un jugador de l'hòstia, vamos! Busquets! Busquets! I res, gràcies per tot. Esperem que això no pari i continuem guanyant títols tant de Champions com tots aquests anys que queden. I res, visca el Barça, i visca Catalunya, i visca Badia. Record per la localitat de Busquets, Badia del Vallès. Pedrito, Pedrito, Pedrito. Bona nit a tothom. En primer lloc, donar-vos les gràcies a tots per aquest esforç davant tota la temporada. En segon lloc, me gustaría agrair a aquest equip formant part d'aquesta plantilla al complet. Estic molt content y nada, deciros que nos queda un último esfuerzo, la final del Champions. Intentaremos estar aquí para celebrarlo. Muchas gracias a todos. Visca el Barça, visca Catalunya i visca Tenerife. Gràcies. Molt bé el català de Pedrito, eh? No fa tant temps que és entre nosaltres. Adriano, un altre dels recent arribats aquesta temporada. Està vivint això per primera vegada. Buena nit. Pues nada, yo solo quiero decir que es un orgullo para mí poder estar aquí en esta casa y poder celebrar mi primer título de liga aquí, porque porque, como han dicho todos los compañeros, este es más que un club, es mi vida, es mi familia. Muchas gracias por todo, a todo el cuerpo técnico, a los compañeros. ¡Visca Barça, visca Catalunya! I via pera, L'últim d'arribar. Hola, muchas gracias por todos. La próxima parlaré mejor español. Visca el Barça y visca Catalunya! Semblava que ho intentava en català també, eh? Porta aquí 4 dies. Ara ja no en falten gaires. Crec que Puyol busca a Maxwell. Falta Boyan també. I Boyan tampoc no ha parlat encara. I Jeffren, que és jugador del primer equip a totes. I és també Thiago. Buenas noches a todos. No hay más palabras para decir nada de este momento, de agradecer a todos aquí, a su grupo fantástico, un momento espectacular. Gracias por todo, un abrazo grande. Visca Barça y visca Catalunya.
Fontàs també hi és, Fontàs també falta, i pocs més, no? Ara Boyan. No se n'escaparà ningú, perquè Puyol ho porta controlat, això, està fent de mestre de cerimònia, i ara li ha tocat el de Linyola. I va Boyan. Molts giscles a la graderia. Bona nit. Voldria dir que per mi és un orgull haver estat tota la vida en aquest club, haver arribat aquí, portar aquests 4 anys, guanyar tots aquests títols, però el més important és tindre tots amics que m'estimen molt i que m'ajuden molt. Gràcies a tots vosaltres, visca el Barça i visca Catalunya! Jeffren. Molt bona nit a tothom. Només volia dir que se m'amontona, Dues coses. En primer lloc, com a canterà, estic doblement feliç d'estar en aquest equip tan meravellós. Com a persones, són increïbles. En segon lloc, gràcies a tots vosaltres, a tots els culers, aquest títol de Lliga està a casa. Ara ens queda el títol que tots esperen, la Champions. Tenim que estar tots units per portar-la a casa i poder gaudir con ella en aquest estadi tan increïble i meravellós. Visca el Barça, visca Catalunya i visca Tenerife! Jeffrey, que ho ha passat malament, però se li ha d'agrair l'esforç que ha fet per fer tot el Parlament en català. I tant. I que no ha tingut molta participació. L'altra persona molt que sempre important sortirà el gran partit d'aquesta temporada. La maneta. Aquesta segurament serà, com sempre, recordada com la Lliga de la Maneta, i allà hi surt Jeffren. I Xema Corbella, que ja no li agafa per sorpresa. Aquest és el que té les lligues. Jo crec que ho han dit quasi tot, però sapigueu que és un equip meravellós. Jo tinc la sort d'estar amb ells cada dia i esperem que el dia 29 estiguem tots junts per celebrar el títol de la temporada, que és la Champions. Visca el Barça, visca Catalunya i visca el meu poble que es diu Nalec. Ho fa sempre, això, Un record pel seu poble, Xema Corbella. Per tancar els parlaments, Manel Estiarte. Us ho explico ràpid perquè és molt fàcil. Perquè sabem jugar amb humilitat i amb respecte. Perquè saben guanyar, però sobretot saben perdre. Perquè de tant en quant fem 5 gols. Perquè tenim el millor jugador del món, el Leo. Perquè en tenim 3 dins els millors jugadors del món, el Leo, el Xavi i l'Andrés. Perquè tenim el millor porter, la millor defensa, el millor equip, el millor staff i el millor entrenador. Però sobretot, perquè us tenim a vosaltres, perquè vosaltres existiu. Gràcies.